ploraneres professionals, també han de cobrar, per suposat, i seran les que mostraran un intens dolor per la pèrdua d'un ésser estimat. És molt important plorar-lo, perquè d'aquesta manera els déus sabran que tothom el volia, tothom l'estimava i el respectava, i elles seran les encarregades de mostrar aquest dolor exagerat. Sabem pels textos i per les imatges que es tiraven al terra, s'estiraven els cabells, aixecaven els braços i s'esgarrapaven la cara. Ploraven fent una mena de cants fúnebres que s'anomenaven nèmia i no paraven de repetir el nom del difunt per si encara podien reviure'l. En aquests darrers moments, també els familiars es preparen i es vesteixen amb l'eslugúbria, amb les prendes de dol. La dama, la mare, es posarà una pala negra i el pater familias una toga negra de dol.